Benvinguts en aquesta trobada d'estiu de Junts per Catalunya, on celebrem el nostre 4è aniversari de la fundació del partit. Avui no us parlo com a alcaldessa anfitriona. Us vull parlar com a membre de Junts. Una cosa que tenim segura és que hem de fer pinya. La nostra unitat és un deure sagrat davant d'un estat espanyol que s'assembla cada dia més en aquella pel·lícula dels anys 90 que es deia Parc Juràssic, no sé si recordeu. Espanya és un deep state, un planeta a part, un món frenat. El govern de Sánchez sembla un conill enlluernat. Sort que, miri on miri, té menester de Junts si vol governar. El nostre horitzó es vesteix de sang i d'or i convida al blau del cel. Aquest sí que és nostre. Venim de travessar anys de plom, anys de sacrificis personals immensos, anys de persecució i de resistència, anys que justifiquen i exigeixen la unió de tots els catalans de sang i d'ànima, de tots els que es senten catalans, darrere la nostra estimada senyera i les nostres estelades, en plural, la blava i la vermella. Aquest és el camí i aquesta és la solució. President Carles Puigdemont, que t'acaronin els estels per la teva tornada al país, serà, passi el que passi, una fita incommensurable com ho és la pedra que has portat a l'edifici de la independència i de la dignitat del nostre país. Han passat 7 anys des de l'1 d'octubre. Vull pensar que les espelmes del pastís d'aniversari del nostre partit fan relleu a la llum d'esperança i de llibertat que vam encendre aleshores. Diu, la sang dels avis cap a tu sempre nos crida. Vull creure que aquest crit serà prou potent per portar-nos a la unió sagrada que tant desitgem i més enllà, a l'estat que sí que la història ens deu. Junts són invencibles, companys, companyes, per molts anys. Visca la terra, visca Catalunya lliure. Perquè l'alcalde, ho sabeu bé, té a les seves esquenes una llarga trajectòria de servei al seu país, de servei a la seva ciutat. Ha demostrat capacitat de gestió, ha demostrat per què la política és la política, perquè ajuda a canviar i a transformar la vida i a millorar la vida de les persones. Deixeu-me que també agraeixi la discreció, la intel·ligència política, la generositat del Josep Lluís Cleries. Un nom que és individual, però que l'hem convertit en col·lectiu i que esdevé per ell mateix la millor manera d'explicar Junts per Catalunya, la millor forma d'explicar el punt d'inflexió que va significar l'1 d'octubre i la millor manera també d'explicar aquell lema que no és un eslògan, sinó que és una actitud que ens defineix, que diu que persistir és vèncer. I aquest nom, ho sabeu bé, és el del molt honorable president Carles Puigdemont i Casamajó. Així que en els dies i hores greus que vindran, però també lluminosos, sapiguem-nos fer dignes d'aquest país i de les seves institucions, com ho és la presidència de la Generalitat de Catalunya. I recordem sempre, recordem-ho si us plau, que som aquí no per acceptar el que no podem canviar, sinó per canviar el que no podem ni volem acceptar. Ho farem junts, ho farem amb el president Puigdemont i ho farem per Catalunya. Moltes gràcies a tots. Visca Catalunya lliure! Hi ha un senyor que es diu Pedro Sánchez, que es fa el simpàtic, que se'l vol fer sempre, que per això té el llibre aquest de manual de resistència, però hem vist que és poc resistent, que de tant en tant ha d'anar a fer repòs. Doncs resulta que aquest senyor que ha d'anar a fer repòs, un dia determinat ens diu, a través de la seva fiscalia, i envia un document dient que ser independentista és terrorista. Un independentista és terrorista. I vaig agafar aquell moment que va venir, aleshores venia més el senyor Sánchez, perquè tenia el Feijóo ja al Senat, i despertava al cementiri i hi havia més vida, doncs aleshores li vaig dir, mirant-lo als ulls, que això els que heu vingut al Senat
i més si ets alt i gros, doncs quedes molt a vista del president que seu allà mateix. Mirant-li els ulls li vaig dir: aviam, vostè m'ha mirat a mi la cara, jo li faig cara de terrorista, jo sóc un terrorista, senyor Sánchez, digui-m'ho, digui-m'ho. I anava fent que no amb el cap. Doncs que ho digui la Fiscalia, i ha estat Junts per Catalunya des del Congrés que s'ha fet rectificar i que això es retirés. I això també ho vam defensar des del Senat. Dic, aviam, senyor Puente, vostè ha dit que no funcioni Rodalies és un sabotatge. Dic, i per una vegada li he de donar la raó. És un sabotatge constant de l'estat espanyol que no inverteix tot el que necessita Catalunya en Rodalies i els diners els tenen, que són els nostres. I aquell senyor que em va contestar de mala manera, després li vaig fer una recomanació, i és dir-li que abans de ministre el que s'ha de tenir és educació. Els hi vam ensenyar el cant del poble en ple franquisme i no va sortir cap guàrdia civil d'allà, que teníem el quartelillo encara en aquella època, que ells que anaven amb el CEME penjat perquè no entenien res del que cantàvem. Però els hi dèiem: glòria, catalans, cantem, cantem amb l'ànima, un cor i una sola veu, visca la pàtria. José Lluís, gràcies per el que ens has explicat. Saps amb què acaba això? Que us bombin. Que els bombin. Gràcies, alcaldessa, per utilitzar aquest lema. Aquesta setmana jo visc una situació molt especial. És una setmana de despedida. És com si és allò dels funerals que tothom parla bé del mort. No us avanceu, quedeu tranquils tots, em trobo bé. El que em passa aquesta setmana no m'havia de passar. El que em passa el que havia de passar era això dintre de 3 anys. La veritat és que nosaltres vam fer una aposta i vosaltres vau fer una aposta de guanyar l'alcaldia de Barcelona. Jo vaig guanyar l'alcaldia de Barcelona, ja abans vaig ser alcalde de Barcelona. Jo això ho he fet gràcies als partits. Gràcies al meu partit anterior, Convergència, gràcies al meu partit d'ara, Junts per Catalunya. Gràcies a això he sigut alcalde. La nostra obligació és guanyar l'Ajuntament de Barcelona. Per Junts per Catalunya és molt important l'Ajuntament de Barcelona. Per Catalunya és molt important que nosaltres manem en l'Ajuntament de Barcelona. I aquesta ha de ser la nostra aposta. Nosaltres hem fet el que havíem de fer, president, i és fer un magnífic equip. Tenim un magnífic equip. Li vaig dir, ho deixarem ordenat, ho hem deixat ordenat. Davant d'aquest equip queda de president en Jordi Martí, de portaveu la Neus Munté, hi ha un conjunt de regidors que mai a la vida hem presentat un equip tan fort, mai hem presentat un equip tan fort, és un superequipàs, i la feina que tindreu és per elegir qui ha de ser el futur alcalde de la ciutat. Per això ja us ho fareu, perquè això no és hereditari, però al tanto. Atenció, no podem perdre el temps. Nosaltres hem d'anar per totes, i no podem perdre el temps. Si jo no hagués tingut la confiança del president Puigdemont, jo no m'hagués presentat. No volen, i tenim-ho clar, no volen que tinguem poder. No volen que tinguem ni el més mínim poder. No ho volen. Intentes fer 1000 coses per veure com respondran, sempre és que no, perquè no volen que tinguem poder. I sapigueu una cosa, no són gent de fiar. No us fieu mai d'una persona que es diu Collboni. Però no us fieu mai, especialment, d'un senyor que es diu Illa.
molt bona cara, molts bons gestos, però us clavaràs sempre una punyalada per l'esquena. Sempre. No us fieu mai d'aquesta gent. Jo vull aquí, sobretot, al que us he de donar les gràcies. Gràcies al partit, gràcies, moltes gràcies. Gràcies als que l'heu dirigit. Gràcies, Laura. Gràcies, Jordi Turull. Gràcies infinites, president Puigdemont. Gràcies infinites. Ahir encara vaig rebre un missatge teu que em va emocionar. La gent, tots em diuen, no, escolta'm, jo no plego. Plego de l'Ajuntament, però jo no plego de la política, escolta'm. El que es cregui que plego de la política, que el bombin. Jo continuaré dedicant-me a la política. El que hem fet nosaltres és extraordinari, Hem d'estar totalment orgullosos del que hem fet. Hem d'estar molt orgullosos del que hem fet. No ha anat bé, no ha anat bé i alguns ho han sentit en pròpies carns. Turull. Escolta, jo m'han intentat destruir d'altres maneres, no m'han ficat a la presó. No m'han ficat a la presó perquè vaig perdre l'alcaldia amb la Colau, perquè si no, jo hagués posat totes les eines de l'Ajuntament a favor de les votacions i encara hi seria. Encara recordo amb il·lusió el dia que vam creuar la plaça Sant Jaume per anar-li a dir al president Mas aquí estem i estem per donar-te suport del tot. Perquè això és el capital de Catalunya. La nostra obligació, i afegeixo la devoció, és estar al seu costat per tot i per tot el que necessites. Això és el que faré jo i això és el que espero que decideixi aquest partit. Gràcies, president, per tot. Ha sigut un honor lluitar per tornar a ser alcalde de Barcelona, però jo continuaré lluitant perquè tu siguis el president de la Generalitat. Molt bé. Som un partit que no ens espanta, com deia abans, l'adversitat, que no rendeix, com ho han fet tants anys al llarg de la història, tants i tants catalans. Un partit de gent que no pregunta d'on vens, sinó on vols anar i on vols arribar, com també sempre ha fet aquest país. Un partit de persones amb sensibilitats molt diferents, com ho és aquest país ple de matisos per part de totes les persones. Un país però que ens sumar per compartir, per assolir objectius, no? I és el partit que fa que passin les coses, el partit que fa que allò que molts et diuen que és impossible, que passi a ser possible. I un partit que manté la posició per la coherència de les seves accions, que malgrat totes les pressions que pugui haver-hi per poderoses que siguin, sempre posa la credibilitat i la coherència com a valor de la política. I un partit que sempre prioritzarà l'interès del país a l'interès del partit. Aquests som nosaltres, sentim-nos orgullosos. I deixeu-me que us digui una altra cosa, perquè alguns no sé en quin to ho diuen, però també Junts per Catalunya sí. Som el partit del president Carles Puigdemont i ho diem amb tot l'orgull. I a partir d'aquí es poden entendre totes les nostres decisions. A pactes incomplerts o a pactes com els del Xavier Trias antinatura per desplaçar-nos, a campanyes de difamació, a punxades de telèfon i a moltes altres coses que aquests dies és millor no anomenar i sobre també hem hagut de fer front a la presó i a l'exili. I malgrat tot això, el que ens han fet i el que han dit de nosaltres, aquí seguim, tossudament alçats al servei d'aquest país, més enfortits, més cohesionats i més determinats que mai. Malgrat tot el que ens han dit i tot el que ens han fet de manera implacable, nosaltres ara ja liderem claríssimament a l'independentisme. Malgrat tot el que ens han dit i tot el que ens han fet i tot el que han augurat, som la primera força política en números d'alcaldies a Catalunya, que és la política que toca més de peus a terra. I malgrat tot el que ens van dir el que vam fer, vàrem guanyar la capital de Catalunya. Sentiu-vos orgullosos de militar, no a Junts per Catalunya, sinó de militar amb totes les conseqüències a favor de Catalunya. Això és Junts per Catalunya. De moment, minut i resultat és independentisme 1,
Salvador Illa, 0. I no pararem fins guanyar 2-0. Els Milans del Bosch dels anys 80, sabeu com es diuen ara? Es diuen Llarena, es diuen Marchena, es diuen García Castellón, es diuen Aguirre. Aquests són els que han perpetrat tot això. Tenim una cúpula judicial, una banda organitzada totalment desmarxada, fent una interpretació delirant dels fets i de les lleis, boicotejant una llei com la de la llei d'amnistia, inventant-se causes per seguir perseguint a l'independentisme. Passi el que passi els propers dies i setmanes, seguirem més que mai al peu del canó, perquè el país ho requereix. I sí, la història ens ha convocat. Seguirem junts i determinats al servei de Catalunya, al servei de la seva llibertat. Ni desistirem, ni renunciarem, ni ens resignarem. Que s'ho treguin del cap aquells que ho puguin esperar, perquè quan es tracta de Catalunya, a Junts per Catalunya, ni ens rendim, ni ens resignem, ni renunciem. I no ho hem fet fins ara i no ho farem mai. President, passi el que passi, seguim i seguirem al teu costat en qualsevol circumstància. I en aquestes hores i dies decisius hi serem, president, més que mai. Jo no sé quin en deu portar de cap en Llarena i tota la seva banda. No sé quin en deu portar de cap. Però deixeu-me que els hi digui amb ells, en Llarena i tota la seva banda, quina nosaltres en portem de cap. I sabeu quin és? President, estarem davant, darrere, a un costat i a l'altre costat, amb tu, amb totes les conseqüències. Que ho sàpiguen. Que ho sàpiguen. Que ho sàpiguen. Nosaltres som transparents, nosaltres som honestos. No sé quin en porten de cap. Nosaltres sabem el que farem quan el president Puigdemont ara torni a Catalunya. Bueno, ara no. Ho dic perquè s'ha girat una expectació que semblava que avui... Això serà quan ell digui, no? I sabeu per què ho farem? Perquè formem part d'una acordada històrica i no hi ha ni prous llarenes ni prous marchenes per fer-nos renunciar a defensar la dignitat i la legitimitat de les nostres institucions pròpies com la presidència de la Generalitat. Un president va morir afusellat per mantenir la dignitat i la legitimitat de les nostres institucions. I no hi ha prou ni llarenes ni marchenes per aturar el desig i la determinació d'un poble per ser lliure. No ho aconseguiran. No ho va aconseguir Felip V, no ho va aconseguir Primo de Rivera, no ho va aconseguir en Franco, doncs no ho aconseguirà ni Felip VI, ni Llarena, ni Marchena, que s'ho treguin del cap. No acabaran amb aquesta nació. Junts per Catalunya hi tindrà un paper fonamental. Però escolteu, hi ha una fórmula, i amb això sí que acabo. Això ho aconseguirem guanyant si anem més junts que mai i anem més a totes que mai. Perquè junts som més forts, junts som invencibles. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure! És el guirigall. Us en recordeu del guirigall, no? Que tu em deies, això és un guirigall... I on som avui nosaltres? Com ha dit el secretari general, avui som aquí liderant el partit, liderant l'espai del tot el catalanisme, del catalanisme independentista, del catalanisme central, liderant la política central del nostre país, liderant el Parlament de Catalunya, la bancada de l'independentisme, liderant a nivell local, liderant a nivell de Madrid i liderant també a Europa amb la nostra veu específica, genuïna, que tothom reconeix quan parla. Som aquí, 4 anys després, per tots aquells que deien que donaríem el que alguns en diuen un volado. La majoria de la gent vol viure millor, vol garantir un futur pels seus fills, vol que el país funcioni. Aquest és el punt de trobada, el que en dèiem la república compartida, dels que la volem independent i els que no la volen independent. Però aquí coincidim tots. Doncs nosaltres som la veu d'aquesta gent, encara que potser no ho saben encara. Per què som la veu d'aquesta gent? Perquè, perdoneu, heu sentit el candidat a la presidència de la Generalitat del PSC dir alguna cosa de com malament funcionen les rodalies? O dir alguna cosa de les xifres que es publicaven ahir i abans d'ahir? És que fa 4 dies, 2 dies d'això, de per què l'Estat inverteix més del doble del que pressuposta Madrid i menys de la meitat del que pressuposta Catalunya i de que any rere any els catalans valem molt menys que molts espanyols. Li heu sentit dir mai res que digui sobre una cosa que veritablement preocupa els ciutadans de Catalunya? No. Per tant, qui defensarà davant de Madrid aquesta gent? Qui defensarà davant de Madrid tots els catalans, els 8 milions de catalans?
quan l'estat espanyol es proposi un any i un altre any de retallar-nos a la meitat. Doncs els únics que ho hem fet, ho he vist aquesta setmana, som nosaltres. Perquè si no hem autoritzat el sostre de despesa que no han negociat amb nosaltres és perquè tot augment de despesa que tingui l'Estat serà utilitzat en contra nostra, perquè ja sabeu com el liquiden. A més despesa, més inversió a Madrid i menys inversió a Catalunya. I això no ho volem, i els hi hem dit. Bé, aquesta és la feina que tindreu com a partit. Que ningú no s'enfadi, però Xavier, que bé que ho va fer Barcelona a l'obertura dels Jocs Olímpics de Barcelona. Que bé que ho va fer Catalunya, que bé que ho va fer la societat política, civil, mobilitzada a l'entorn d'un gran objectiu que encara és un referent per la història dels Jocs Olímpics. Dit això, sense cap tipus de retret a ningú, que quedi clar. Per l'altre, per un costat tenim aquesta amenaça. Per l'altre tenim, ho ha dit també el secretari general, el desafiament de la democràcia que representa l'actitud de rebel·lia del Tribunal Suprem a negar-se, perquè es neguen, i busquin els subterfugis que vulguin, es neguen a aplicar una llei aprovada per un Parlament escollit democràticament i donen a la política espanyola uns aires de cop d'estat que se comencen a percebre arreu. Ens podem estendre de molts detalls, però efectivament el que deia el secretari general té tota la raó. Abans hi havia els tejeros, els Milans del Bosc, l'Armada, i els podíem veure visualment com perpetraven un cop d'estat. Bé, però volien el mateix que volen els de la toga nostra, i és que un Parlament no pugui prendre decisions, sobretot no pugui prendre decisions que no els hi agraden. I quan les decisions no els hi agraden, surten ells, uns amb tricorni i metralleta, com deia la cançó, els altres amb toga i punyetes, com tothom ha vist. I surten perquè la seva devoció patriòtica passa per davant de la seva obligació democràtica. L'estat de dret té un límit per ells, i es diu unitat de la pàtria. I tot allò que travessi o que creguin que amenaça aquesta sagrada unitat els legitima, creuen ells, a trepitjar la democràcia i a perpetrar, si cal, sí, un cop d'estat. Doncs bé, amigues i amics, aquesta situació ens posa a prova a tots i ens posarà a prova en els propers dies, en les properes setmanes, de manera col·lectiva, però també de manera individual. Ens apel·larà cadascú de nosaltres. I ens hem de preparar. I ens hem de rearmar. I ens hem de rearmar per confrontar aquest desafiament greu. Perquè tot allò que no fem nosaltres per defensar-nos, ja heu vist que no ho farà ningú per nosaltres. Ja heu vist quina és l'actitud del govern espanyol davant d'aquesta rebel·lió dels jutges. Mira cap a un altre costat. Els heu sentit dir alguna cosa? Tot el que sentim a dir del senyor Pedro Sánchez és relacionat amb la seva dona. Nosaltres ens haurem de defensar. Ens haurem de defensar d'aquesta toga nostra que controla el Partit Popular per la porta del darrere, com van reconèixer, i que fa que es nota, i bé que es nota. Bé, portem gairebé 7 anys a l'exili. El conseller Comín i el conseller Puig, que m'acompanyen a mi, que des del primer dia han estat al meu costat. Portem més de 7 anys a l'exili. Cada dia hem defensat les institucions que va dissoldre aquell altre cop d'estat que es deia el 155 i hem defensat els drets fonamentals dels catalans que han estat vulnerats per l'actitud dels poders de l'Estat. Hem resistit, hem aguantat la posició, ho hem fet en condicions molt difícils i adverses, però hem pogut complir amb el que ens havíem proposat quan deien que calia preservar al màxim les institucions dels catalans que havien estat perseguides. I hem sabut també aprofitar les oportunitats. L'amnistia n'és una d'elles. I n'és una, permeteu-me dir-ho, de molta transcendència. Molta. Si no, no us haurien atrevit a anar tan lluny desafiant un Parlament si fos una llei que no tingués transcendència. Ha de servir, havia de servir i servirà per tancar l'actual etapa de repressió. No per la repressió, perquè ja els coneixem. Vindrà una altra, perquè és la manera natural en què ells tenen de relacionar-se amb el conflicte amb Catalunya. Jutges patriòtics volen evitar. Volen impedir la imatge d'un retorn com a homes lliures. Del triomf democràtic que significa la llei d'amnistia i de la fi de la repressió, no com ells l'imaginaven, diluïts, dissolts, espantats,
tots callats a casa, sinó com l'hem negociada i l'hem defensada nosaltres, que és exactament el contrari del que ells volien. Perquè la llei d'amnistia no és un projecte espanyol, és un projecte català. El seu projecte era un altre. Els heu sentit a dir amb tots els accents possibles que no hi hauria amnistia. El senyor Illa també, per cert, que se m'ha fet un fart de dir-ho. I que no val la pena, sobretot si he d'assistir a un debat d'investidura del candidat més favorable al 155 contra Catalunya. Jo agraeixo aquesta preocupació de tot cor. Però, perquè sé que és sincera, però us he de dir que així com la decisió d'anar a l'exili no va ser una decisió personal, sinó que va ser una decisió política, encara que hi ha hagut molta gent que aquests 7 anys s'ha omplert la boca dient no, es van fugar, van intentar escapar-se de la presó, el que volien era no donar la cara. No. Va ser una decisió política que avui, òbviament, vistos els resultats, es veu la seva utilitat. La decisió de tornar a l'exili tampoc serà personal, sinó que serà política. I això que em vaig comprometre a fer, i això és el que farem. I ningú no ho podrà impedir. Hem dit campanya electoral i ho mantenim. No hi haurà més campanyes electorals a l'exili. No! Les properes campanyes electorals seran allà. I jo hi seré. Peti qui peti i pesi qui li pesi. I sabeu per què s'ha d'acabar l'exili? No per una decisió personal, perquè tenim capacitat de resistir molts anys, i això ens ho hem parlat moltes vegades amb el conseller Comín i el conseller Puig. Moltes vegades, si calia que ens quedéssim a l'exili per la resta de les nostres vides, estàvem disposats abans que cedir, abans que agafar aquelles solucions felices que ens van fer passar per davant dels nassos un temps en què semblava que ens quedaríem sols i penjats allà a l'exili. Home, aprofiteu, no us quedeu. Doncs sí, si calia, ens quedàvem, ens hauríem quedat. Nosaltres ho hem dit en campanya electoral que l'exili s'ha d'acabar. I que la llei d'amnistia acabava i acabarà amb l'exili. Perquè aquesta no és la nostra voluntat personal. És la voluntat democràtica que cap jutge no pot impedir. A veure si ho entenen. Que quan un Parlament, es digui el Parlament de França, el Parlament de Catalunya o el Parlament d'Espanya, tant se val, quan un Parlament democràticament escollit pren una decisió, vota una llei i la llei entra en vigor, els jutges no poden fer, com a molt poden opinar, però tenen el deure, l'obligació d'aplicar la llei. I quan no l'apliquen, estan cometent un delicte. I espero que el fiscal general de l'Estat el persegueixi, aquest delicte. I espero que les autoritats evitin el que seria una detenció il·legal, una detenció arbitrària, contra la qual, per cert, ja es va posicionar Nacions Unides. Ara imagineu-vos que votaran una altra llei, com que sabeu que hi ha jutges una mica conservadors, diguem-ho així per ser una mica suaus, una llei que no els agradi, que no tingui res a veure amb Catalunya, que tingui a veure amb la llibertat sexual, que tingui a veure amb la llibertat religiosa, que tingui a veure amb els migrants, etc, que no els agradi, perquè ells han decidit que això no va bé per Espanya, que posa en risc la unitat d'Espanya. Què? Els haurem de tolerar també? O aleshores veurem una reacció de les esquerres espanyoles indignadíssimes, perquè no pot ser que els jutges decideixin pel Parlament. Doncs mira, en una democràcia europea no hi ha ni un sol Parlament que tolerés això. I quan un jutge té el valor de fer això, té el coratge de desafiar un Parlament, se l'ha de cridar capítol. I si no ho fan les autoritats judicials, perquè són ells mateixos de fet, hi ha una màxima magistratura, que és el poble, representat a través dels seus parlaments. I això és inviolable, insuperable en democràcia. Jo hi seré, president, jo seré el Parlament. I només un cop d'estat em podrà impedir de ser. Sisplau, davant d'aquesta circumstància, carreguem-nos d'energia, carreguem-nos de capacitat de resposta, deixem de lamentar-nos, deixem de plorar per les cantonades, deixem de dir ui que dolents que són, no, diem ui que forts que som, ui que bé que ho podem fer i ui que ens plantem davant d'aquesta confrontació a la que ens conviden. Sí, fem-ho. Perquè ben al contrari, ha de servir per desemmascarar aquest complot judicial, per remobilitzar-nos, no pas perquè alguns sortim de la presó, que és el nostre deure intentar sortir de la presó, si ens hi posen,
perquè el nostre deure és que no ens hi posin. No és per això que ens hem de remobilitzar, de veritat. Ens hem de remobilitzar per treure Catalunya d'aquest empresonament en què l'estat espanyol ha convertit l'estatus quo. Estem vivint en un empresonament permanent. De què? De la nostra democràcia, la tenen empresonada. De què? Dels nostres recursos, que se'ls queden per ells i els reparteixen a la gent de Madrid. De què? De la nostra llengua, de la nostra cultura i del nostre model de societat. És d'això que hem de sortir de la presó. És aquesta la presó que hem de sortir, la presó d'Espanya. D'aquí hem de treure Catalunya. I tots, cadascú de vosaltres, sou instruments per fer-ho possible. Preparem-nos, doncs, amigues i amics, preparem-nos per aquesta perspectiva. Reforcem-nos, remobilitzem-nos per la independència, per tornar a guanyar i fer allò que fins ara només ho dèiem nosaltres, però ara cada dia ho diu més gent, per acabar la feina. Sí senyor, acabarem la feina. Visca Catalunya lliure!